El diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans defineix el mite com un relat fabulós tradicional sobre els déus, els herois, els orígens d'un poble, etc., que expressa d'una manera simbòlica un concepte religiós, filosòfic o social. Dit d'una altra manera, un mite és una història generalment fantàstica que, sota aquesta aparença atractiva, amaga una informació vital per a una col·lectivitat. Jo l'anomeno la píndola dintre el bombó. Us ho explicaré amb una història de la meva família. Fa molts anys vam tenir un gos a casa. El vam recollir del carrer quan era un cadell i, amb el temps, va arribar a pesar més de 50 quilos. Era un tros de pa, us ho juro, però quan per motius de salut intentaves fer-li empassar una pastilla, treia les dents i grunyia, i us asseguro que feia por de debò. Així que ens les vam haver d'empescar per enganyar-lo. I què fèiem? Doncs agafàvem un bombó, li entaforàvem la pastilla a dintre i li donàvem. I se l'empassava d'una queixalada. És això el que vull dir. Un mite és una mica com aquell bombó que ens empassem fàcilment perquè ens encanta, però que a dins conté una informació que hem d'adquirir, ens agradi o no, perquè la nostra societat així ho decreta. El que farem ara és exemplificar tot aquest mecanisme amb un mite que desmuntarem per veure com funciona. He seleccionat un mite, un conte que segur que tothom coneix, el conte de la Caputxeta Vermella. L'argument és el següent. Caputxeta Vermella és una noia d'entre, diguem-ne, 12 i 16 anys. Viu en un poble al costat d'un bosc espès. Un dia la seva mare li encarrega que porti un cistellet amb menjar a la seva àvia, que viu a l'altra banda del bosc i no es troba bé. La mare li ordena que no travessi el bosc, sinó que hi vagi pel camí que el voreja. Per què no pot travessar el bosc? Perquè al bosc hi ha el llop, i si el llop la troba, se la menjarà. És quelcom que totes les mares del poble expliquen a les seves filles. Així que Caputxeta es posa la seva capa vermella amb caputxa, d'aquí li ve el nom, i surt de casa. Als afores del poble es troba amb un trencall de dos camins. Un, el més curt per arribar a casa de l'àvia, travessa el bosc. L'altre, el més llarg, el voreja. I què fa la Caputxeta? Us ho podeu imaginar, oi? Agafa el camí del bosc. Per què? Per moltíssimes raons. Perquè és el més curt, perquè no creu les històries que expliquen sobre el llop i, sobretot, perquè té una edat en què el que et demana el cos és desobeir els pares. I perquè si no, no tindríem història. Així doncs, tenim la Caputxeta pel camí del bosc, que tot sigui dit és molt agradable a plena llum del dia, recollint floretes per fer un ram per a la seva pobra àvia. I és clar, de sobte apareix el llop. Tots dos es miren i comença la conversa al llop. «Hola, Caputxeta, on vas?» «Vaig a casa de la meva àvia a portar-li menjar perquè està malalta». Caputxeta és una noia ben educada i respon clarament quan li fan una pregunta. El llop segueix. «Mira, Caputxeta, per què no fem un joc? Tu ves per aquest viarany i jo aniré per aquell, a veure qui arriba abans a casa de la teva àvia». «D'acord». Òbviament, el llop coneix el bosc molt bé i ha enganyat la noia. Ell arriba molt ràpid pel camí que ha triat, que és una drecera. En canvi, ella trigarà força estona més. El cas és que el llop arriba primer a casa de l'àvia i, segons la versió que s'expliqui, se la menja o la fa fugir i amagar-se. En qualsevol cas, el llop es vesteix amb la roba de l'àvia, s'encasqueta un barret de dormir i es calça les ulleres de la pobra dona sobre el morro.
es fica al llit i espera que arribi la seva presa. Caputxeta arriba poc després i entra a la casa. De sortida no se'n sap avenir de l'aspecte estrany que fa la seva àvia. «Quina cara més rara que fas, àvia!» «És que no em trobo bé, filla». Les àvies diuen filla a tothom, coses d'àvies. «No, si no és això, és que tens uns ulls molt grans. Són per veure't millor. Però és que tens un nas molt gran. És per olorar-te millor. I les dents? Quines dents més grans que tens! Són per menjar-te més bé». Aquest és el clímax de la història. Si qui l'explica bé, no ho haurà dit com jo, sinó que haurà fet un «Són per menjar-te més bé!» amb una veu ben forta i rogallosa. És el que estan esperant tots els nens que escolten el conte. Encara que els fa molta por, és el que esperen, perquè la por és terrible, però molt atractiva. Quan sentim por, estem vius, molt vius. A partir d'aquest moment, tot s'accelera. Caputxeta surt de casa de l'àvia tot fugint i el llop darrere d'ella. I quan és a punt d'encalçar-la, apareix, com per art de màgia, un caçador del poble de la Caputxeta que mata el llop. Ara, novament, tenim conclusions divergents segons el grau de crueltat que s'hi posi. Vull dir que l'àvia reapareix o no, segons si tenim una versió edulcorada, tipus Disney, o una de pura i dura com la dels germans Grimm. Són els que van fixar per escrit aquest conte popular a principis del segle XIX. I conte contat, conte acabat. Passem a analitzar amb una mica de detall què hi ha dins d'aquesta història. És a dir, quina és la píndola que s'amaga al bombó. Per començar, tot i que, com ja he dit, els germans Grimm van posar la història de la Caputxeta Vermella per escrit a principis del segle XIX, la història és molt més antiga. Antiquíssima, de fet. Els antropòlegs sostenen que es pot remuntar fins al Paleolític, l'edat de la pedra antiga. Ja veureu per què. La segona qüestió pot ser una mica problemàtica per a la meitat de nosaltres. El conte de la Caputxeta és un conte de nenes, no pas de nens. És un conte que les mares explicaven a les seves filles, o, fins i tot millor, és un conte que les àvies explicaven a les seves netes. Ara que ningú no se m'escandalitzi, que cap home s'inventi ara traumes perquè de petit li van explicar aquest conte. El conte de la Caputxeta Vermella ha acabat transcendint la seva funció sociològica i s'ha convertit en una història d'èxit universal, explicat a nens i nenes per tot. I això, malgrat que, com demostrarem més endavant, és una història tòxica per a tothom, no només per als nens de sexe masculí. Seguim endavant i comencem pel nom. Caputxeta Vermella es diu així perquè vesteix una capa amb caputxa de color vermell. Per què el color vermell? Què representa el color vermell en una dona adolescent? Doncs la pubertat, la menstruació. I això ens porta al llop. El llop no és dolent perquè sigui llop, sinó perquè no és del poble. El llop simbolitza tot home extern al poble, al clan, perquè tot home de fora del clan només vol una cosa d'una noia amb una capa vermella: menjar-se-la. És a dir, seduir-la, enganyar-la, forçar-la, violar-la. En resum, abusar-ne sexualment. Perquè tot home és un llop per a una noia d'aquesta edat. Tot home de fora del poble, és clar.
I la història reforça aquesta idea, com no pot ser d'una altra manera. Fixeu-vos, si no, en l'encontre entre el llop i Caputxeta al bosc. Què vol el llop? Menjar-se-la. On ho tindrà millor que enmig del bosc solitari? Enlloc. I tanmateix, en comptes d'atacar-la, ni planteja una juguesca. És absurd, oi? Deixo aparcar de l'anàlisi de la història una estona i faig una reflexió sobre la lògica dels mites. Els mites són històries fantàstiques, però han de tenir lògica per funcionar. Altrament no ens agradarien. Els mites, doncs, han de tenir lògica, encara que aquesta lògica sigui d'una naturalesa especial. Per exemple, que el llop i Caputxeta puguin parlar és quelcom impossible en el món real, però ho acceptem sense problemes en les històries fantàstiques. És un tema que no ens planteja cap problema. Ara, imagineu-vos que el llop, quan Caputxeta ha marxat pel seu viarany, se'n va volant o es planta d'un salt a casa de l'àvia que està a més d'1 quilòmetre de distància. Això no ho acceptaríem. Els llops no poden volar o no poden fer salts de quilòmetres de llargada. A nosaltres que ningú no ens aixequi la camisa. Com si el fet que un llop pugui parlar la llengua dels humans no fos tan il·lògic com que pogués volar. El cas és que acceptem una cosa i no una altra perquè hi ha la convenció no escrita que en els relats fantàstics hi ha coses que poden passar i coses que no. Que un llop pugui parlar però no volar és el que jo anomeno lògica interna dels mites. Tornant de nou a la història on l'havíem deixada. Com és que el llop no es menja Caputxeta al mig del bosc quan ho té tan fàcil? Doncs perquè l'ha d'enganyar. Perquè no n'hi ha prou que Caputxeta hagi desobeït la seva mare, que li diu que si patatim, que si patatam, que si no vagis pel bosc, que si els homes estranys, que si el llop. No n'hi ha prou. El llop ha d'enganyar Caputxeta. Així es reforça la posició de la mare. Veus com m'has de fer cas, filla? Si qualsevol et pot enganyar. I l'engany persisteix. Com és possible que Caputxeta només sospiti de l'aparença tan estranya de l'àvia? Doncs perquè ha de ser enganyada, enganyada i enganyada fins al final. Fins que tothom vegi que les mares tenen raó i que les noies de l'edat de Caputxeta han de creure el que els diuen. I ja la conclusió. Qui mata el llop i salva en última instància Caputxeta? Doncs un caçador del poble. Doncs si no, perquè els del poble són bons i els del bosc són llops, és a dir, són dolents. Els del poble són bons, els estranys són dolents. Aquesta és la píndola amagada en aquest conte. Aquesta és l'amarga medicina que les noies havien de prendre sense saber-ho a través de l'atractiva i terrorífica història de Caputxeta i el llop. Els del poble són bons i et protegiran. Els de fora són dolents i et volen fer mal. Traducció: l'únic que volen és abusar sexualment de tu. I la prenien, la medicina, i doncs la aprenien. I quan al seu torn eren mares o àvies, la transmetien a filles o netes. I aquest conte va tenir tant d'èxit que es va anar transmetent de generació en generació fins que els germans Grimm el van codificar per escrit fa uns 200 anys, quan la tradició oral semblava que es perdia, i d'aquesta manera van ampliar l'èxit d'aquesta història d'èxit. Una història d'èxit
que ha passat de transmetre un ensenyament d'utilitat per a la societat a transmetre una informació tòxica que faríem molt bé de rebutjar. M'explico. La informació amagada al conte de la Caputxeta, que hem quedat que és els del poble són bons, els estranys són dolents, una ordre que no només ha quedat superada per obsoleta, sinó que s'ha convertit en un tabú, fins al punt que avui dia més aviat hauríem de transmetre la informació contrària. Els del poble són dolents, els estranys són bons. Sabem que la història de Caputxeta Vermella és antiquíssima perquè fa referència a societats endogàmiques, és a dir, societats que practicaven l'endogàmia, definida com l'obligació de contraure matrimoni amb persones del propi grup o categoria social, religiosa, ètnica, etc. En aquestes societats, un exemple de les quals eren els clans de les cavernes, els matrimonis es concertaven entre membres del clan o família extensa, perquè fora del clan només hi havia hostilitat i guerra. Per això, el conte de Caputxeta deixa entendre que els del poble són els bons i els de fora, representats pel llop, només volen fer-nos mal. Recordem, el caçador del poble és bo, el llop és dolent. Es dona el cas, però, que les societats endogàmiques han desaparegut pràcticament de la faç de la Terra. Les societats actuals són clarament exogàmiques. Els matrimonis es concerten entre persones de clans, famílies, grups diferents. És més, per a la nostra societat, l'incest o relació sexual entre parents dins els graus en què està prohibit el matrimoni s'ha convertit en un crim horrend. Hem d'entendre que això no sempre ha sigut així. A l'antic Egipte els faraons es casaven amb les seves germanes, per exemple. També tenim les dinasties monàrquiques europees de fa uns segles, on els matrimonis es mantenien dins del si de la família fins al punt que tots eren més o menys cosins entre ells. Per què han desaparegut les societats endogàmiques? Perquè s'han extingit. I ho han fet per una raó genètica. De tant creuar-se entre parents pròxims, les malalties d'origen genètic o malalties congènites s'han fet més i més comunes en aquests grups i han acabat per extingir-los. Ben al contrari, les societats que han practicat l'exogàmia han mantingut a ratlla la proliferació d'aquestes malalties i s'han mantingut més sanes. En tenim un exemple ben proper al regne animal. Des que el Parc Natural de Collserola ha estat totalment envoltat de ciutat i els corredors ecològics amb altres zones protegides han pràcticament desaparegut, els senglars s'han començat a reproduir entre ells amb un grau de parentiu molt estret i les malalties congènites s'han estès granment. Com a conseqüència, està prohibit consumir la carn de senglar de Collserola a risc de contraure moltes malalties indesitjables. Però no és que les societats exogàmiques fossin més intel·ligents i per això han prosperat en detriment de les societats endogàmiques que eren idiotes. És que la pràctica matrimonial d'unes les ha preservat força de malalties congènites i la de les altres les ha condemnat a la desaparició. I tanmateix, el conte de la Caputxeta Vermella, que és un conte clarament endogàmic, ha prosperat malgrat amagar un missatge verinós. Per què? Perquè és molt atractiu, molt poderós, i perquè la nostra societat sembla haver oblidat que els bombons tenen sempre una píndola a dins.
Espero que us hagi agradat aquest capítol. Fins a un altre!